Hola, em dic Adrià, soc bastoner des de fa anys, no sé si ens hem conegut en persona, si hem ballat a alguna plaça o carrer conjuntament. En tot cas, us volia explicar que la cultura popular i concretament el ball de bastons és una de les meves grans passions a la vida i això em va portar fa 2 anys a començar un programa de doctorat on el ball de bastons és el centre del meu estudi. Aleshores porto 2 anys estudiant diferents cosetes al voltant del ball de bastons i ara entro en una de les últimes fases on sí o sí necessito l'ajuda de totes les bastoneres i bastoners que hi ha a Catalunya, a la mesura del possible. Aleshores, aquest vídeo és únicament per demanar la vostra ajuda perquè responeu a una enquesta que trobareu a doctorat.valldebastons.cat. Us pot portar 30-40 minuts de dedicació, però gràcies a vosaltres, gràcies a la vostra ajuda, pot acabar sent un estudi super detallat i super brutal del ball de bastons i que crec que ens pot beneficiar a totes les persones que formem part d'aquest món. I res, aquest vídeo és això, per demanar la vostra ajuda, si us plau, i que animeu a totes les dansaires i músics, acompanyants, tothom que viu al ball de bastons a respondre a aquesta enquesta. Res més, moltes gràcies i per endavant, i visca el ball de bastons, ara i sempre!